Hola, benvinguts, soc l'Ester, la coordinadora de l'Hotel Grèvol. I bé, com sabeu, l'hotel està situat en un entorn privilegiat, la vall de Camprodon, i exteriorment, com veureu, l'arquitectura és la pròpia d'un xalet de muntanya. Un cop entrem dins, l'interior transmetrà tota la calidesa dels materials nobles, fusta, pedra i tota la seva decoració, així com sempre estarem acompanyats per el caràcter afable de tot el nostre personal, que els atendrà sempre el millor possible. Hola, benvinguts. Estem al centre spa de l'Hotel Grèvol. Soc Maria Àngels, responsable. Aquí podem fer des de massatges, depilacions, fins a tractaments ja una mica més complexos, com podria ser la vinoteràpia, la xocolateràpia, tractaments amb les pedres calentes i fredes, o tractaments ja més novedosos, com podria ser el massatge amb esferes xines o el pilates a l'estètica. Aquí la nostra finalitat és sobretot el benestar del client i el relax. L'hotel està, el que és el centre spa, està obert al client intern i extern de l'hotel, per tant aquí us hi esperem.